Bona nit, soc president de Senyor Empresarial, Lluís Sisquella, conseller delegat d'una empresa del territori que és Sisquella Solucions Empresarials. Avui acabem de celebrar la quarta nit de Senyor Empresarial, on es donen reconeixements a tots els empresaris de la ciutat. Acabem de fer una gran festa, hem reunit aquí quasi 400 persones, és la quarta nit. Nosaltres utilitzem molt l'Hotel Campus, som assidus. Hem fet 4 nits aquí, 4 nits de Senyor Empresarial, hem fet 3 fòrums, 3 conferències. Nosaltres valorem molt el servei de l'hotel, o sigui, la seva capacitat d'organització. Nosaltres com a empresaris ens agrada molt ser estrictes amb els timings, perquè la gent, quan ve un vespre, ha de marxar en punt, i això ho tenim aquí. Tenim qualitat de servei, organització, tenim bon menjar, bona relació qualitat-preu, boníssima. També això a l'hotel, a l'estar a la universitat, ens permet també organitzar altres tipus d'events que fa que la gent pugui vindre aquí i també allotjar-se. Jo he estat membre també, encara ho soc, i president del Rotary Cerdanyola Club, el Rotary Cerdanyola. Vam fer una nit solidària maquíssima que vam agrupar aquí quasi 500 persones, al tope, no hi cabien més, de la sala. Vam fer una nit molt maca perquè vam recaptar molts diners, un a un, i la veritat és que va ser màgica. Llavors molta gent es va quedar a dormir, hem celebrat amb Rotary també alguns events de dissabte, algunes conferències a nivell de tot el districte, estem parlant de mitja Espanya, i hem vingut aquí a dormir i tothom ha encantat. Nosaltres sempre, i jo com a empresari, cada vegada que tinc algú i em ve al territori li recomano que vingui a aquest hotel. La veritat és que estem molt contents amb l'hotel. Els felicito.